Quan vulgueu, podem començar. Bé, molt bon dia a tothom i moltes gràcies per seguir. Aquest és un dels actes de la 7a edició d'aquestes tertúlies de literatura científica que s'organitzen des de l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Vic. La idea d'aquestes tertúlies és acostar a escriptors de literatura científica i de divulgació científica a tots vosaltres. Avui, en nom del Vicerrectorat de Recerca i Transferència de Coneixement, vull agrair al doctor David Bueno, del Departament de Genètica de la Universitat de Barcelona i membre de la Societat Catalana de Biologia, el fet d'estar avui aquí per parlar-nos d'aquest llibre amb aquest títol tan suggerent. Espero que ens aclari exactament quina és la necessitat del sexe, per si algú encara no ho té massa clar, i suposo que en David ens ho farà molt bé, això. Bé, us agraeixo a tots vosaltres que sigueu aquí, especialment als alumnes de la universitat, als alumnes de Biologia, que avui ens acompanyen, Biologia i Biotecnologia, i a tots vosaltres de diversos instituts, que després la doctora Julita Oliveres ens mencionarà amb més detall. Crec que avui és una gran oportunitat per compartir una estona amb una persona que en sap molt d'un tema determinat, amb un llibre que vosaltres ja heu llegit, que segurament heu tingut temps de comentar i discutir a l'escola i a la universitat, i crec que val la pena que aprofiteu aquesta situació. No sempre teniu una persona, a més, tan propera com en David, perquè us pugui explicar i us pugui aclarir els dubtes que hagin sorgit de la lectura. Finalment, m'agradaria agrair especialment a la doctora Julita Oliveres la feina immensa que té d'organitzar, encara que només sigui això que esteu veient aquí, que realment és impressionant, tenir una aula plena amb tots els instituts i la gent de la universitat atenent aquesta conferència. No és una tasca logística trivial, i la doctora Julita Oliveres coordina tota aquesta edició de les tertúlies d'una manera excel·lent i molt professional. I bé, sense més preàmbul, m'agradaria passar a la doctora Julita Oliveres perquè us presenti el nostre conferenciant d'avui. Bon dia a tothom. Gràcies, doctor Jordi Villà, director de l'Escola Politècnica Superior, per la presentació. Gràcies, doctor David Bueno, per venir aquí amb nosaltres. Us faré una presentació molt ràpida de David Bueno. Ell és doctor en Biologia, professor investigador en genètica a la Universitat de Barcelona, membre de la Societat Catalana de Biologia, un dels organitzadors de l'Olimpíada de Biologia de Catalunya, coordinador de la matèria de biologia a les proves de la selectivitat, divulgador de la ciència amb molts llibres, també és editor i director de llibres de comunicació científica de l'editorial Catàlisis. Ell escriu sovint per acostar el coneixement de la ciència en diferents àmbits de la premsa, El Punt, Ara, Vanguardia, diverses revistes. Avui aquí tenim la vostra presència, només perquè coneixeu quines persones esteu, com a mínim quins centres hi sou, de la Universitat de Vic, estudiants de primer curs de l'àmbit de biociències, Escorial de Vic, Institut del Voltreganès, Escola Roca Prevera de Torelló, Escola Sant Miquel dels Sants de Vic, Institut de Vic, Institut de la Plana de Vic. De manera que ara li donarem la paraula al doctor Bueno. Ell parlarà 40 minuts, 45 minuts, i a partir d'aquí obrirem un debat amb el públic, que tingueu les preguntes que us interessi, li podreu formular, de manera que li donem la paraula a David Bueno. Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies per haver-me convidat a venir a les tertúlies aquestes que teniu. Jo trobo que és una iniciativa fantàstica que teniu aquí, que a la meva universitat no les tenim, i més un cop he estat temptat de copiar el model aquest. Ho haig de reconèixer, si algun dia ho fem serà un plagi del que esteu fent aquí.
Jo venia, i moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut. Espero que no estigueu massa incòmodes els que esteu allà asseguts en un costat, no? Jo us venia a parlar una mica sobre per a què serveix el sexe, però, clar, parlant-ho amb la Julita fa unes setmanes, tots vosaltres heu llegit més o menys el llibre i n'heu parlat amb els vostres professors, ja sigui aquí a la universitat o als vostres instituts. Per tant, tornar a repetir el mateix seria com redundant. Per tant, el que faré és el que de fet és l'objectiu del llibre, que és utilitzar una excusa, el sexe, per parlar de què és la vida i de com podem nosaltres aprofitar algunes de les moltíssimes coses que sabem sobre la vida. Abans de començar amb això, dir-vos que el llibre aquest, Per què serveix el sexe, em fa molta gràcia dir-ho, sempre ho diem, el vam escriure amb un company, l'Eduard Martorell, que vam ser companys de facultat. Vam fer junts els tres primers cursos, jo em vaig dedicar més cap a la part de laboratori i ell es va fer zoòleg. Acabada la universitat, els camins es van portar per llocs diferents, vam estar anys sense saber res de l'un de l'altre, fins que casualment amb el primer llibre de divulgació que vaig escriure, que es deia Gens i Genoma, que vaig escriure amb la meva dona, quan venia de signar el contracte amb el llibre, baixant amb l'ascensor, me'l trobo de cara. Què fas tu per aquí? Treballo en aquest editorial? Oh, doncs vinga, us podeu imaginar la conversa quan va anar. Diu, ah, així escrius? Doncs jo porto... Resulta que ell portava tota la línia de llibres de text. I diu, estic buscant un autor per llibres de text d'ESO. Vols ser tu? Dic, home, anem a fer un cafè i parlem-ne. I des d'aleshores, doncs, hem escrit llibres junts, jo escric per ell, i fem un cafè cada dos per tres. Coses curioses de la vida. Per què serveix el sexe? A veure, jo el primer que us diria és que tots els idiomes tenen, òbviament, moltes paraules, però a vegades l'anàlisi de les paraules permet entendre quina importància donen els idiomes al concepte que s'amaga darrere d'aquella paraula. La paraula sexe. Si entrem, per exemple, sexe a Google, surten més de 38 milions d'entrades. La qual cosa ja dona una idea de la importància que li podem donar. O entrem en castellà, sexo, surten 119 milions d'entrades, i en anglès, sex, surten més de 641 milions d'entrades. Déu-n'hi-do les entrades que hi ha. Clar, una altra manera de veure-ho és que aquests idiomes estan desproporcionats pel que fa al nombre de parlants. Quantes vegades hi ha una entrada que tingui aquest nom en funció del nombre de parlants? Clar, en anglès, més o menys, vaig fer el càlcul segons el nombre de parlants que també surt a la Viquipèdia, i hi hauria 1,6 entrades per cada parlant d'anglès. O sigui, hi ha més entrades penjades al web que gent parla anglès. Si ho mirem en castellà, bueno, no tant, no ha de ser tan important per a ells, 0,26 entrades per cada parlant. Hi ha més parlants que no pas entrades. Clar, això també té molt a veure amb el nivell cultural dels diferents idiomes. Quan parlem de castellà estem parlant de tota l'Amèrica Llatina, per exemple, on encara hi ha llocs que l'accés a les tecnologies aquestes, si no sé si hi heu estat mai, jo he estat diverses vegades fent el turista per allà, doncs no és tan fàcil com ho tenim aquí o com ho tenen a Anglaterra, als Estats Units, Austràlia, etc. No? En català, 3.840 entrades per parlant. Impressionant. Clar, és enganyós, eh? Això és una broma, perquè en francès s'escriu exactament igual, hi ha molts francesos, si contem, per exemple, el nombre de francesos, déu-n'hi-do, quedarien 441 entrades per cada parlant de català i francès. Déu-n'hi-do. És una manera de mirar-ho. Però això ja ens dona una idea, i és que no és tan simple com sembla. Segurament, veient aquestes diferències, darrere el concepte que hi ha, darrere la paraula sexe, no és una cosa senzilla d'explicar. Serà una cosa bueno, amb moltes interrelacions més complexa del que un pot imaginar. Una altra manera de mirar-ho és que generalment les paraules que són importants per un idioma
que, o que es diuen sovint, acostumen a ser curtes, per economia. Sexe, sexo, sex en anglès són paraules curtes. Vaig mirar altres idiomes, per exemple, en suahili es diu ngono. No ho sabia, fins que no ho vaig mirar. Una paraula curta compleix amb la norma aquesta, és una paraula que és útil, per tant, és curta. Però, ostres, en vietnamita ja no funciona aquesta idea. Es diu, bueno, no sé com es deu pronunciar això, però es diu d'aquesta manera. Per tant, tornem al mateix. Segur que és una cosa molt més complexa del que en principi un es pot arribar a imaginar. Ja no cal dir-ho amb els idiomes que fan servir lletres diferents al nostre alfabet, que, honestament, no sé si són paraules curtes, llargues o mitjanes, vale? Les que s'amaguen darrere d'aquests símbols. Per tant, segur que és una cosa complexa. Quan parlem de sexe, generalment ens venen al cap doncs, imatges com aquestes dues que hi ha aquí, que podem veure a qualsevol documental, però són moltes més coses. Per exemple, també són aquests dos cargols, que són hermafrodites, o també ho és, i per què no, una abella que, no sé si veieu, que té pol·len enganxat a les potes, que al anar d'una flor a la següent fecunda una flor amb el pol·len que ha tret d'una altra flor. I en aquest moment aquesta abella està contribuint a que aquestes dues plantes es reprodueixin sexualment. Per tant, ja només amb quatre imatges gràfiques de coses que veiem, bueno, els lleons no els veiem gaire per aquí, no? Si no anem al zoo, però sí amb documentals, però els cargols segur que sí, i les abelles també, ja veiem que no és una cosa tampoc tan senzilla com podríem pensar inicialment. No és senzilla i això es nota molt, per exemple, amb les estratègies que tenen els animals per reproduir-se. Generalment associem sexe a reproducció. I després us demostraré que la reproducció és només una conseqüència col·lateral, completament col·lateral del sexe. El sexe és molt més que una simple reproducció. Però els animals l'utilitzem tots per a reproduir-nos. I això es nota amb les estratègies que fan servir. Cada animal ha hagut d'adaptar-se al seu tipus de vida, a la seva constitució biològica, per poder utilitzar el sexe com a element reproductor. Posar alguns exemples, segur que els heu llegit en el llibre perquè estan trets d'allà, però perquè veieu la necessitat de complir amb aquesta funció biològica. Per exemple, els gripaus. Quan un veu dos gripaus en aquesta posició, segurament la primera que pensa és estan copulant. Doncs no. En els gripaus la fecundació és externa. En cap cas el mascle penetra la femella perquè no hi ha aquest sistema de reproducció. Què hi fan, doncs, tots dos enganxats d'aquesta manera? És el que se'n diu amplexos. Bàsicament és per assegurar que els espermatozoides fecunden els òvuls. El mascle agafa la femella i espera que ella alliberi els òvuls. I quan els allibera, un cop fora, en medi humit, aquós, ell allibera els seus espermatozoides perquè així segur que els òvuls estan just al costat. Per tant, imatges que poden resultar enganyoses si un no sap massa bé de què van. Haig de reconèixer que jo ho desconeixia fins que vam escriure el llibre i això m'ho va explicar l'Eduard, aquest amic meu que hem escrit el llibre junts. Jo veia això i ni idea de què era un amplexus. Vale. Un altre cas, per exemple. Clar, la reproducció sexual implica la presència de, com a mínim, dos sexes, com a mínim. Després veurem que n'hi pot haver més. Clar, dos sexes significa que mascle i femella s'han de trobar. Què passa quan falta un dels dos sexes? Quan ja falta un dels dos sexes, pensarem tots, doncs la reproducció sexual no és possible. Mentida. Hi ha espècies que ho han solucionat. Per exemple, el peix falcó. El peix falcó viu amb una mena com d'harems de peixos, on hi ha un mascle i moltes femelles. El mascle no és fecundació interna, però el mascle deixa anar els espermatozoides quan les femelles deixen anar els òvuls i els fecunda. Quan falta el mascle, és un problema. Moltes femelles soles no es podran reproduir.
Què passa? Doncs senzillament, la femella més vella del grup canvia de sexe i es torna mascle. I ja està, cap problema, ja torna a haver-hi un mascle. La major part de peixos que surten d'aquests òvuls fecundats es desenvolupen com a femelles, però de tant en tant també n'hi ha que es desenvolupen com a mascles. Què passa si aleshores en aquest grup que hi havia doncs, totes les femelles i una femella reconvertida en mascle, apareix un mascle? Com que tenen aquest sistema d'harems, hi hauria lluites entre els dos mascles a veure qui controla el seu harem. Cap problema. La femella que es havia convertit en mascle, quines ganes de barallar-se. Es torna a convertir en femella i s'ha acabat. Ja hi ha un mascle i torna a haver-hi un munt de femelles per mantenir aquesta espècie. Una altra estratègia que també ens permet veure, òbviament, el que ja tots sabem, la necessitat de que hi hagi com a mínim dos sexes. Altres casos, per exemple, estem acostumats als animals, els que podem veure a qualsevol granja, els documentals, són animals que tenen un penis, els mascles. No tots tenen un penis, per què només un? Les serps, per exemple, en tenen dos. I algú es pregunta, i per què dos? Molt fàcil. Perquè quan s'aparellen, perden bastant el món de vista. I és un moment en què els depredadors, els animals que mengen serps, aprofiten per atacar-les i menjar-se-les. Doncs bé, si s'han de separar molt ràpid per poder fugir, a vegades se'ls trenca el penis. Clar, què passaria que es trenqués? O sigui, se quedaria sense aquell mascle, no es podria reproduir més, cap problema, perquè en té un altre, té el de reserva. Per això en tenen dos. I els marsupials també en tenen dos, però no perquè fugin. Els marsupials són animals especialment lents de bellugar-se, semblen com ossets de peluix. Aquí sembla estrany que un es pugui arribar a trencar. No, no, cap problema. És perquè els marsupials tenen dos penis perquè les femelles també tenen dos úters. I així poden fer la fecundació amb un úter i quan aquella està a punt de néixer ja fecunden l'altre úter i així poden tenir cries més sovint. I per això també tenen doncs, dos penis. Anècdotes que generalment no sabem, i això tampoc no ho sabia, ho haig de reconèixer, fins fa doncs, un parell d'anys que vam començar a escriure aquest llibre. Un altre. Clar, nosaltres estem acostumats que naixem a qualsevol època de l'any, perquè els pares ens cuiden, ens mantenen doncs, escalfats si fa fred, però molts animals no és així. Encara que els cuidin, com els ratpenats, cuiden les seves cries, són mamífers, les alleten, però hi ha èpoques de l'any més fredes que d'altres. Què fan els ratpenats? Doncs, com que no se sap mai quan arribarà l'hivern i quan l'hivern marxarà i arribarà la primavera, pot haver-hi setmanes de diferència, ja ho sabem, doncs ells s'aparellen abans que arribi l'hivern i la femella guarda els espermatozoides, però no fecunda els ous. Els manté en una bosseta vius, els va alimentant. Quan arriba l'època favorable perquè puguin haver-hi una gestació i un naixement, aleshores ella mateixa fecunda els seus òvuls amb aquests espermatozoides i s'assegura que així les seves cries sempre neixen quan l'ambient és més favorable. Més casos curiosos, tot això, a part de que són curiositats, òbviament, però perquè veieu una mica la complexitat que hi ha darrere del sexe, i estem parlant només dels animals, només per poder complir amb aquesta funció biològica. Altres animals, per exemple, els pops. Els pops tenen 8 potes. Si en tenen 8, per què necessiten un penis? No el necessiten per res, molt fàcil. Agafen els espermatozoides, els posen en una mena de càpsula, s'anomena espermatòfor, i amb un braç que és una mica més llarg que l'altre, que els altres, s'anomena ectocòtil, posen aquest espermatòfor a la cavitat paleal de la femella, que és on hi ha els òvuls, perquè es fecundi. Directament ho posen. No hi ha una còpula. Senzillament dipositen els espermatozoides allà. Un altre cas d'aquests curiosos. N'hi ha de més curiosos, eh? N'hi ha alguns que llencen com un dart on hi ha els espermatozoides per no acostar-se massa a les femelles. I les fecunden a distància. Bàsicament perquè les femelles són voraces i si s'acosten massa es mengen el mascle. Vale, llavors el mascle previsor
doncs, es manté a una distància segura. Altres animals que tenen un sistema de vida d'harem són els lleons marins. Els lleons marins, hi ha un mascle dominant, molts altres mascles que s'ho miren de lluny i les femelles a les quals té accés el mascle dominant. Clar, els altres mascles, sobretot els mascles joves, també els agrada doncs, aparellar-se amb alguna femella. Però si el mascle dominant ho veu, s'acosta i s'hi baralla. Com que el dominant és més gros, els acaba fent mal amb les dents. Es mosseguen, es fan molt de mal. Realment són animals molt agressius. Què fan aquests mascles? Dissimulen. Adopten un comportament de femella, caminen una mica diferent les femelles dels mascles per la posició de l'úter, doncs aprenen a caminar com les femelles i el mascle dominant no se n'assabenta de que és un altre mascle. Així es poden acostar a la femella i es poden aparellar amb ella. Quan el mascle dominant ho veu, intenta anar cap allà, com que per terra ferma són bastant lents, l'altre ja ha fet la seva feina i quan arriba ja ha marxat. Vale? Per tant, una altra manera de poder aparellar-se. Elefants i catxalots, per exemple, prefereixen els mascles adults, totes dues espècies viuen molts anys, doncs les femelles prefereixen els mascles com més adults millor, i aquí entra una altra part de per què serveix el sexe, que penso que és interessant. Què estan fent al moment de seleccionar els mascles adults? Estan seleccionant animals que han viscut una sèrie d'anys. I això implica que estan adaptats al medi on viuen. Si un animal no està adaptat, generalment mor jove. La nostra espècie ens adaptem d'una altra manera, per tant, ja la mortalitat infantil i juvenil és extremadament baixa, però en el món animal no passa això. I si tu tries un animal que està ben adaptat, com que els seus gens passaran a la descendència, t'estàs assegurant que els teus descendents també estaran ben adaptats en aquell medi. En seguida veurem què hi té a veure el sexe amb l'adaptació. Me'n salto algunes, és igual. Un altre cas curiós, per exemple, seria el d'aquest cuc marí, Bonellia viridis. Són cucs que es belluguen relativament poc i, per tant, els és difícil trobar un altre animal de sexe diferent. Generalment, quan veiem fotos de la Bonellia, veiem aquesta foto i pensem que mascles i femelles són més o menys iguals. Res més lluny de la realitat. Les femelles són així. Els mascles, veieu aquesta cueta que té aquí com bifurcada? Aquí hi ha una ampliació. Doncs bé, imagineu, és això d'aquí ampliat. El mascle és aquesta coseta que hi ha aquí. Què fa la femella? Quan troba un mascle, no el deixa escapar, se l'empassa. Però el manté viu aquí dins. De manera que quan té els òvuls a punt ja té el mascle amb ella. No cal que vagi a buscar un mascle, ni el mascle anar a buscar la femella, ja hi és. Vale? Una altra estratègia diferent. Bueno, i n'hi hauria més, és igual. En definitiva, què és el sexe? Quan mirem l'aspecte reproductor del sexe, hi ha una cosa que, i és el que hem estat veient fins ara, que sobta bastant. Reproduir-se sexualment és un desgast energètic. Has de trobar la parella. Muntar-te mil i una estratègies per aconseguir o trobar-la o que es fixi en tu. No hem parlat dels galls d'Índia amb aquelles cues tan acolorides, però tot això és un desgast energètic. I hi ha animals que en principi no els faria cap mena de falta. Per exemple, les estrelles de mar, si es trenca una de les extremitats i junt amb l'extremitat hi ha un trosset del disc central, si és només la punta, no? Però si hi ha un trosset del disc central, les altres quatre potes fan la pota que falta i la pota que ha quedat despenjada fa tota la resta d'estrella. És una reproducció asexual. Clar, en principi és molt més fàcil que la sexual, no han de trobar cap parella, en cas d'un accident es poden reproduir, poden refer el seu cos. Doncs bé, mai es reprodueixen d'aquesta manera. Les estrelles de mar mai es reprodueixen d'aquesta manera. Ho fan servir només quan hi ha un accident. Quan s'han de reproduir,
específicament busquen una estrella per aparellar-se. Per què? Doncs per un avantatge que dona el sexe, i és que genera variabilitat genètica. I això ho veiem en aquestes imatges. Els ambients de la Terra són molt diferents. Tots sabeu que hi ha ambients extremadament diferents, des de selves, zones més o menys de muntanya, desèrtiques, aiguamolls, els fons marins... Però no només són, hi ha llocs molt diferents, sinó que aquests llocs canvien amb el temps. Poden anar canviant, pot haver-hi una època de sequera, una pertorbació deguda a un bosc, deguda a un incendi. L'ambient canvia. Si l'ambient canvia, però els éssers vius que hi viuen es mantenen sempre iguals, deixaran d'estar-hi adaptats. Si en un lloc sec, de sobte hi comença a haver més vegetació perquè hi ha una època de molta més pluja, els éssers vius acostumats a la sequedat segurament no resistiran la pluja, o a l'inrevés. Per tant, el que interessa a tots els éssers vius és mantenir diversitat genètica. Per això, tots som iguals, però tots som diferents. En totes les espècies, tots els organismes són diferents. Doncs bé, el sexe el que fa és mantenir i accentuar aquestes diferències. És el que permet, per exemple, que aquesta serp tingui uns colors que la permeten mimetitzar-se amb el seu entorn. Si ara aquest entorn canvia una mica, i es torna més rogenc, o la serp se'n va a un altre lloc i el té l'entorn una mica més rogenc, és fàcil que entre els seus fills, per aquesta diversitat genètica, n'hi hagi alguns que la seva coloració s'assembli més al nou ambient. Doncs bé, aquests en què la seva coloració s'assemblarà més al nou ambient són els que sobreviuran. I els altres, bueno, potser no, però això les espècies, des del punt de vista evolutiu, no els preocupa gaire. L'únic que preocupa és que, com mínim, alguns descendents estiguin prou adaptats per sobreviure. I això és el que manté les espècies en marxa i l'evolució en marxa. I això és el que fa el sexe, que no hi hagi mai dos organismes iguals i, per tant, sempre n'hi hagi algun que pugui estar una mica més ben adaptat que els altres. Les definicions de sexe del diccionari, per exemple, doncs n'hi ha diverses, però en biologia definim sexe com qualsevol barreja de gens que procedeixen, com a mínim, de dues fonts diferents. Aquesta és la definició biològica de sexe. Si provenen de dues fonts diferents, vol dir que l'organisme que surti d'aquesta barreja no serà igual a cap dels dos progenitors. Serà diferent, perquè serà una barreja de les seves característiques. I com que aquesta barreja és única cada vegada, tots seran diferents. I aquí està la gràcia del sexe. Això es veu molt bé, per exemple, amb animals com els àfids. Els àfids són els pugons, aquests animalets que creixen sota les fulles i que se les mengen. Els àfids es poden reproduir de dues maneres, per partenogènesi i per reproducció sexual. La partenogènesi, hi ha qui diu que també és reproducció sexual i n'hi ha qui diu que no. Sabeu què és la partenogènesi? Bàsicament és que a partir de l'òvul no li cal un espermatozoide per començar el desenvolupament embrionari. El seu nucli es parteix en dos i es fusionen les dues meitats. De manera que recupera el nombre de cromosomes d'aquella espècie, vale? I al haver-hi una fusió de nuclis inicia el programa de desenvolupament. Hi ha una certa variabilitat, ara veurem per què, hi ha hagut una meiosi pel mig, però per descomptat no tanta com si són dos organismes diferents que els espermatozoides d'un fecunden l'òvul de l'altre. Doncs bé, quan és per partenogènesi, neixen àfids sense ales i que, per tant, no poden anar lluny, es queden a viure a la mateixa planta o a la del costat. I repeteixo, hi ha poca variabilitat genètica, són poc diferents perquè és una partenogènesi. Quan es reprodueixen sexualment, neixen amb ales i se'n van volant molt lluny. Quina utilitat té això?
Doncs molt senzilla. Si tu et quedes a viure allà on han viscut els teus progenitors, o en el cas de partenogènesi, el teu progenitor, segurament l'ambient canviarà poc. És clar que pot canviar, però canviarà molt menys que si te'n vas a viure lluny que no saps què et trobaràs. Per tant, si els teus progenitors estaven ben adaptats, si tu ets gairebé com ells, que és el que fa la partenogènesi, segur que ja estaràs ben adaptat. En canvi, si te'n vas lluny, no saps què trobaràs. Com més variabilitat hi hagi, millor per l'espècie. No per l'individu puntual, però és que l'evolució no va pels individus puntuals, va per l'espècie. Si hi ha 10.000 àfids amb ales que se'n van lluny, i d'aquests 10.000 només n'hi ha 100 que sobreviuen, fantàstic, continuaran amb l'espècie. Si fossin iguals que els originals, potser no n'hagués sobreviscut cap, i això seria força pitjor, òbviament, per l'espècie. I aquí es veu, jo crec que és un exemple claríssim de la importància d'aquesta barreja de gens per fer organismes sempre diferents als progenitors i diferents entre ells. El mateix es pot veure, per exemple, doncs, amb cucs. Això és el cuc intestinal, C. elegans és igual. O amb la hipòtesi de la reina roja. Coneixeu la reina roja? És aquella reina d'Alícia, el País de les Meravelles, que tenia un regne en el qual tots els seus súbdits, i ella també, no podien parar de córrer perquè el regne es movia tan ràpid que per quedar-se al lloc quiets havien de córrer amb el regne. Doncs més o menys això és el que permet també la reproducció sexual. Els cucs, per exemple, es reprodueixen, aquests C. elegans es reprodueix molt ràpid. Cada 3-4 setmanes tenim una generació nova. En canvi, les persones, aquests són cucs intestinals que ens poden afectar a nosaltres, ens reproduïm de mitjana cada 20-30 anys, cada generació. Vale? Per tant, els cucs tenen moltes més possibilitats d'adaptar-se a l'hoste, al receptor, que no pas nosaltres d'adaptar-nos amb ells perquè ens reproduïm molt, molt menys. Doncs la reproducció sexual el que fa és que no hi hagi mai dues persones iguals i, per tant, sempre hi haurà persones més resistents a aquests cucs o a qualsevol altre paràsit que una altra persona. Per tant, la reproducció sexual el que fa és que en el conjunt de la població sempre hi hagi persones resistents a qualsevol paràsit, a qualsevol malaltia, per això l'edat mitjana d'haver-hi gent que va sobreviure a la pesta, etc. etc. Vale? És bàsicament una altra de les utilitats del sexe. Anar-nos adaptant a aquests canvis, per això no podíem deixar de córrer, nosaltres no podem deixar de córrer evolutivament parlant, per anar-nos adaptant als paràsits, als canvis de l'ambient, el que sigui. No només ho fem nosaltres, això també ho fan, per exemple, les amebes. Hi ha una ameba, aquesta d'aquí, Dictyostelium, que quan el medi no canvia, es reprodueix asexualment, es talla per la meitat i fora problemes. Però quan hi ha problemes ambientals i el medi no acaba de ser del seu gust, es deixa de reproduir asexualment, s'ajunten dues amebes de sexe diferent, després parlarem del sexe de les amebes, que costa una mica més d'entendre que el dels animals o el de les plantes, s'ajunten dues amebes de sexe diferent, fan una forma més grossa de resistència i, quan torna a haver-hi condicions ambientals normals, fan una meiosi, ja coneixeu la meiosi, i tornen a ser ameves com les d'abans, que es reprodueixen asexualment. Per què s'ajunten dues? Doncs justament per generar variabilitat. Barregen els gens d'una amb els gens de l'altra, lleugerament diferents, i entre tots els seus descendents segur que n'hi haurà alguns més ben adaptats que la resta per sobreviure en aquest canvi ambiental. A més, fan una altra cosa, es comporten com a caníbals. Com que són més grosses, aquesta ameba que ve d'una fusió de dues amebes, es dedica a menjar-se les altres amebes que hi ha al voltant. I amb aquest aliment extra que obté també li permet sobreviure. Però no només les amebes, sinó també els bacteris tenen fenòmens de sexualitat. La qual cosa indica la importància d'aquest intercanvi de gens. S'anomena parasexualitat bacteriana, però bàsicament consisteix entre dos bacteris estableixen un pont, un pili, aquí es veu en aquesta foto, i un d'ells passa una còpia de part del seu material genètic a través d'un
vector a l'altre bacteri. De forma que aquest material genètic es pot recombinar amb el del bacteri receptor i això també genera variabilitat bacteriana. Sabeu que els bacteris es reprodueixen per la meitat, per bipartició, tallant-se per la meitat. Però això el que genera és una certa variabilitat que també els permet, doncs, adaptar-se. És d'aquesta manera, per exemple, que s'està expandint la resistència a antibiòtics pel mal ús que en fem. No per utilitzar-los, quan fan falta s'han d'utilitzar, òbviament, sinó per l'automedicació, per no acabar els tractaments, és a dir, el mal ús que fem dels antibiòtics fa que la resistència es vagi expandint i aquesta és una de les maneres que fa que s'expandeixi entre la població bacteriana. Fins i tot, en certa manera, hi ha virus que encara que faci una certa angúnia, practiquen sexe amb nosaltres. Hi ha virus, ja sabeu, els virus són uns éssers vius que no acaben de ser éssers vius, estan al límit de la vida, que són realment curiosos. N'hi ha que tenen el DNA com a material genètic, n'hi ha que tenen l'RNA. Doncs bé, hi ha virus d'RNA que quan infecten una cèl·lula humana, per exemple, el virus de l'hepatitis C, per exemple, introdueixen l'RNA i un cop dins de la cèl·lula, aquest RNA es copia ell mateix en forma d'ADN. L'ADN entra dins el nucli de la cèl·lula i s'integra amb els gens de la pròpia cèl·lula. Què hem fet aquí? Hem fet una barreja de material genètic i la definició de sexe és barreja de gens que venen de dues fonts diferents. Venen del virus, venen de les persones. Per tant, portat al límit, això seria un fenomen també de parasexualitat. I té utilitat? Home, generalment no, perquè això ens fa posar malalts, aquest virus queda aquí latent fins que es desperta i ens fa la guitza una altra vegada. Però s'ha vist, per exemple, que la presència d'aquests virus pot alterar com s'expressen els gens que hi ha al costat. I justament fa un parell de setmanes va sortir un article que demostra que alguns d'aquests virus han contribuït a l'evolució del nostre cervell, fent que alguns gens s'expressin més i puguem tenir un cervell més gros i més complex. Per tant, en el cas de la nostra espècie, aquest tipus de sexualitat, entre cometes, moltes cometes, però també ha afavorit la nostra adaptació. Un cervell més gros ens ha permès adaptar-nos a uns medis canviants. Vale? Per tant, una altra visió diferent del sexe. I quan us va originar? Doncs abans que la vida mateixa. Coneixeu la història de com es va originar la vida? Doncs es va originar bàsicament per la síntesi química espontània de les diferents molècules, sucres, lípids, aminoàcids, nucleòtids, que es van anar agrupant, fent proteïnes, àcids nucleics, tot espontani, a la Terra primitiva. Ara, amb oxigen a l'atmosfera, això no podria passar, però abans que no hi havia oxigen, doncs es veu que era, tots els estudis indiquen que això era freqüent, es van anar agrupant fins a constituir el primer ésser viu. Clar, pensar que això va passar de cop amb un ésser viu que és únic, que és comú per tots, en diuen LUCA, que són les lletres de Last Universal Common Ancestor, el darrer ancestre universal comú, tots venim d'ell per evolució, pensar que de sobte es va formar una mena com de bacteri primitiu, així espontàniament, costa molt de pensar. El que se suposa és que es van formar diverses protocèl·lules, cadascuna amb algun tros de material genètic, que es van anar fusionant fins a formar aquest LUCA. Si es fusionaven protocèl·lules, cadascuna amb els seus propis gens, és barreja de material genètic procedent de fonts diferents. I això és la definició de sexe. Per tant, estem dient que el sexe va aparèixer abans que aquest ancestre universal comú, abans que s'iniciés el llinatge que ens ha portat cap a nosaltres. Deia que la gràcia del sexe és que permet combinar els gens. Permet combinar gens de diferents organismes per fer sempre organismes diferents. Per exemple, nosaltres veiem les zebres, ens semblen totes iguals, però entre elles es troben moltes diferències. I si les examinem curosament, tenen diferències no només externament, sinó també en aspectes puntuals del seu metabolisme. Bàsicament, doncs ja ho sabeu,
La zebra mare passa un de cada dos cromosomes, la zebra pare doncs, passa l'altre. Això no és un cariotip de zebra, és humà, de fet és el meu. Però no en t'has trobat cap de zebra i per tant doncs, vaig aprofitar aquest, eh? És igual. Però feu-vos el càrrec, imagineu-vos que és el d'una zebra. Quan s'ajunten la meitat d'un i la meitat de l'altre, això genera un individu, clar, és idèntic als altres, ja ho sé, però és que no en tenia més, que té una barreja de gens i per això mai són exactament iguals. D'això ja n'he parlat abans. Em salto aquestes, és igual. Però no només genera variabilitat la barreja de gens d'un progenitor i de l'altre progenitor, sinó que al mateix moment en què es fan els gàmetes, espermatozoides o òvuls, ja s'està generant variabilitat. Per què? Doncs bàsicament, sabeu com funciona la meiosi? Segur que sí, no? Sí. Bàsicament, en el moment en què hi ha quatre cromàtides, és a dir, els dos cromosomes homòlegs ja han replicat tot el seu DNA, sovint una de les cromàtides es talla, envaeix la cromàtida homòloga, bescanvia part de la informació i això genera cromosomes que ja no són iguals ni els del pare ni els de la mare, sinó que són una barreja única dels gens dels avis, perquè aquests cromosomes homòlegs provenen dels avis del que serà el nou descendent. Per tant, no només barregem pare i mare, sinó que cada vegada barregem avis, també. Vale? I això genera doncs, aquest extra de variabilitat. Variabilitat que després la selecció natural afavorirà uns organismes o uns altres. És el que deia quan parlava de que els ambients doncs, eren diferents i, a més, anaven canviant. El procés aquest de recombinació es coneix amb molt de detall. No us explicaré totes les proteïnes que hi ha, gairebé cap, però bàsicament comença quan unes proteïnes reconeixen zones homòlogues dels cromosomes. Les reconeixen perquè així els cromosomes es poden posar de costat per les mateixes regions. Si no s'intercanvien els mateixos fragments de DNA, uns cromosomes guanyarien DNA i els altres en perdrien. I això gairebé mai és avantatjós. A partir d'aquí, hi ha unes altres proteïnes que el que fan és fixen aquesta unió i una sèrie d'enzims són els que tallen una de les dues cadenes, permeten que envaeixi el cromosoma homòleg. Fixeu-vos que hi ha moltíssimes proteïnes, molts enzims implicats en tot això. Resolen aquest intermediari i en el cas de que hi hagi algun tipus de desaparellament entre les dues cadenes, hi ha uns enzims que van llegint i van corregint aquests desaparellaments perquè tornin a quedar cromosomes intactes. Coneixem molt bé el procés aquest i això el que ens ha permès, i ara faig un salt cap a la utilitat de tots aquests coneixements, no només, òbviament, la gran utilitat és la cultura, saber com funcionen aquestes coses. Però també hi ha molts coneixements pràctics. I un d'ells, per exemple, l'hem aplicat a la transgènesi. Coneixeu, no?, les tècniques de transgènesi? Bàsicament consisteixen a introduir un gen forà, o més d'un, en un organisme, en alterar la funcionalitat d'un gen d'un organisme o en suprimir-li un gen. Ja fa molts anys que funcionen les tècniques de transgènesi. Jo les vaig aprendre l'any 95, que vaig estar a Anglaterra, i ja funcionaven en aquella època. Vosaltres hauríeu ser molt petits en aquella època. Tenien un problema, però, en aquella època. I el problema és que quan tu introduïes un gen en un organisme, no sabies on anava a parar. El gen s'integrava a qualsevol lloc del genoma. I això, moltes vegades, a vegades funcionava molt bé, però a vegades era un gran problema, perquè o interrompia un gen que ja hi havia allà, o s'intercalava entre els elements reguladors d'un gen, i per tant feia que el gen del costat no funcionés bé, ell tampoc funcionava bé. Això era un problema. I en seguida es va començar a pensar que calia domiciliar els gens, és a dir, decidir
on vols que s'integrin aquells gens? En un lloc on tu saps que no estàs molestant la maquinària genètica. Com es fa això? Doncs s'aprofiten tots aquests coneixements que es tenen sobre la recombinació de gens durant la meiosi. S'aprofita aquest coneixement i l'únic que es fa és estimular-lo no en cèl·lules meiòtiques, sinó al moment d'introduir els gens dins els zigots o sigui quin sigui el sistema que utilitzem pels transgènics. Per exemple, el que es fa és, si nosaltres sabem que, per exemple, volem eliminar aquest gen, què es fa? Doncs es dissenya una construcció que tingui trossos d'ADNA homòlegs als dos extrems on hi ha el gen que volem eliminar. Introduïm la construcció, això és amb dos passos, ho estic simplificant, és igual, introduïm la construcció dins la cèl·lula on volem suprimir aquest gen i estimulem la recombinació. En moltes cèl·lules potser no hi haurà recombinació, no passa sempre, però en aquelles que hi hagi recombinació, recombinarà just per aquests dos punts. De manera que substituirem tot aquest fragment d'ADNA pel tros que nosaltres volem incorporar. I ja està. Haurem domiciliat el nostre gen allà on volíem o haurem suprimit aquest. Fins i tot hi ha soques, per exemple, de ratolins transgènics, que tenen ja una construcció a dins amb unes zones conegudes, que sempre són les mateixes, de manera que podem substituir aquest fragment d'aquí al mig, que no serveix per gran cosa, pel gen que nosaltres volem, sense haver de pensar cada vegada quina seqüència hem de dissenyar perquè hi hagi una recombinació homòloga adequada. Senzillament, el vector que utilitzem ja té aquestes seqüències que són iguals a aquesta soca universal de ratolins transgènics i sempre ens queda ben integrat. Vale. D'aquesta manera, què es aconsegueix ara? Doncs totes les noves generacions de ratolins transgènics tenen el gen allà on nosaltres volem, no a qualsevol lloc. I per tant, un ratolí i l'altre, i l'altre, i l'altre es comporten de la mateixa manera. Si no, a vegades es veia diferències amb la funcionalitat del gen que havíem introduït nosaltres. Fins i tot ens permet fer el que se'n diuen transgènics o mutants condicionals. La idea és, imagineu que volem estudiar un gen d'una malaltia que, ostres, resulta que quan està molt mutat, quan està realment que no funciona gens, provoca la mort fins i tot abans del naixement. Si fem un transgènic amb ratolí amb aquest gen mutat, poques coses podrem estudiar, perquè el ratolí morirà abans de néixer. Què fem? L'ideal seria poder tenir el ratolí amb el gen bo, fins que arribi a l'edat en què nosaltres volem mutar aquell gen. En aquell moment el mutem i mirem què passa. El ratolí ja ha nascut, per tant ja no té aquest problema, i el podem examinar uns mesos, un any més tard, a veure quins efectes té aquella mutació en el gen. Doncs bé, el que es fa és que es generen dues soques de ratolins. Una té un enzim, una proteïna, el gen per una proteïna que s'anomena CRE, és igual, i l'altra té el gen que nosaltres volem interrompre, el gen mutat, entre dues seqüències que s'anomenen LOCs, unes seqüències conegudes i determinades. Quan aparellem aquests dos ratolins, alguns dels seus descendents tindran les dues construccions, seran transgènics per les dues construccions. Aquesta proteïna CRE, nosaltres la podem activar amb un simple producte químic. Donem de menjar un producte que no li fa res més al ratolí, li donem al menjar aquest producte, i aquest producte activa el gen CRE. Quan s'activa aquest gen, el que fa és recombinació homòloga, igual que passaria en la meiosi. Ajunta les dues seqüències LOCs i recombina just per allà. I aquest gen que volíem suprimir queda eliminat. Però això ho podem fer en qualsevol moment de la vida del ratolí. Per tant, tenim un ratolí que funciona perfectament bé, sense assabentar-se de res fins a l'edat que nosaltres volem, i en aquell moment eliminem específicament aquest gen utilitzant
Doncs això, la mateixa recombinació que passaria durant la meiosi, però en aquest cas dins d'un mateix cromosoma. Aquesta és una de les grans utilitats del coneixement que tenim sobre com funciona aquesta variabilitat genètica fruit del sexe. Una altra. Jo deia, per exemple, que les amebes tenen sexes diferents, els llevats també tenen sexes diferents. En plantes i animals és molt fàcil de reconèixer això, però en llevats es pot parlar de mascles i femelles? No, no té massa sentit perquè són tots iguals. En llevats es parla de llevats que són mat A i llevats que són mat alfa. Bàsicament, de què depèn? Quan es fusionen dos llevats per fer una reproducció sexual, i això ho fan també quan l'ambient no els acaba d'agradar per generar descendents diferents i, per tant, que es puguin adaptar, quan s'aparellen els llevats, sempre s'aparella un mat A amb un mat alfa. Sempre. I això depèn únicament d'un gen. El seu sexe, el sexe dels llevats, depèn d'un únic gen. Hi ha llevats que tenen un gen, amb dos al·lels. Em deixava això. Un gen amb dos al·lels. Hi ha llevats que tenen l'al·lel A i hi ha llevats que tenen l'al·lel alfa. Quan es troben dos llevats amb l'al·lel A, no es poden fusionar, són sexes, són del mateix sexe. Quan es troben dos alfa, tampoc. Un A i un alfa es reconeixen com a sexes diferents i es poden fusionar. Quina utilitat té això? Doncs que si són de sexes diferents, vol dir que no provenen d'un mateix progenitor que s'hagi dividit asexualment. Si un progenitor es divideix asexualment, tots els seus fills seran A o tots seran alfa, com ell. I si es fusionessin dos, quina variabilitat genètica hi hauria? Cap, perquè igualment venen d'un mateix progenitor, són idèntics, són clònics. Vale. Això els assegura que venen de progenitors diferents. Això fa molts anys que se sap, molts, però fa uns quants anys es va veure una cosa curiosa, i és que, a vegades, els llevats que són A, de sobte es converteixen en alfa. I els que són alfa, a vegades es converteixen en A. I això va portar de cap als biòlegs durant molt de temps de com podia passar si són dos al·lels d'un mateix gen. Quan es va seqüenciar el genoma del llevat, es va veure una cosa espectacular. I és que al costat del locus que tenen l'A o l'alfa, tenen sempre un al·lel alfa de reserva i a l'altra banda un al·lel A de reserva. I a vegades, quan només hi ha llevats A i no en troben cap d'alfa, per poder-se aparellar, alguns d'ells es converteixen en alfa. Ara ja són A i alfa i es poden aparellar. Clar, algú dirà, segurament són clònics i poca variabilitat generaran. Sí, però quan van a maldades més val provar això que no pas no fer res, que s'acabaran morint tots. Com ho fan per canviar? Doncs molt senzill, molt senzill. Per recombinació, aquests fragments del costat són iguals, senzillament s'activa el programa de recombinació gènica i aquest A passa al lloc on hi havia l'alfa, fa una còpia de fet i passa al lloc on hi havia l'alfa. Hi ha un munt de proteïnes implicades en fer-ho, aquí en veieu tot el muntatge que es fa de proteïnes, i poden també canviar de sexe. Però per canviar de sexe, d'A alfa o d'alfa A, cal que s'hagin fet aquí sobre una cosa que s'anomenen modificacions epigenètiques. Coneixeu les modificacions epigenètiques? Estan molt de moda darrerament, us en parlo breument en 5 minuts més, ja acabarem, m'han dit 40-45 minuts, ja porto 50, però 5 minuts més i acabo. Vale? A veure, tots sabeu com funcionen els gens. A veure, totes les cèl·lules del nostre cos tenen tots els gens, del nostre cos o d'un llevat, és igual, però no tots els gens funcionen alhora. Per funcionar els gens, davant tenen seqüències reguladores a les quals s'uneixen uns factors de transcripció. Són unes proteïnes. Si aquestes proteïnes no s'uneixen, el gen, que estaria aquí, no s'expressa, no funciona. Clar, això és molt útil, és molt sensible, és molt fi. Els gens només s'expressen quan cal, on cal,
durant l'estona que cal i amb la intensitat que cal. És un sistema de regulació brutalment precís. Genera una paradoxa. Aquests factors de transcripció són proteïnes i, per tant, com que són proteïnes, estan codificades en un altre gen. Un gen que, per funcionar, necessita factors de transcripció que també són proteïnes, també estan codificades en un altre gen, que necessiten factors de transcripció. Clar, quan s'acabaria això? No s'acabaria mai. De fet, això és un, aquesta diapositiva és enganyosa, perquè no és un sistema en escala, un, l'altre, l'altre, i anar pujant, sinó que són sistemes en xarxa. De manera que un o pocs gens externs a la xarxa són capaços d'activar tota la xarxa que s'activen després entre ells. Vale. Però això és extremadament costós per les cèl·lules, és molt car. Estar fent proteïnes per regular altres gens, per altres proteïnes, ara sí i ara no, això és molt car i la natura tendeix sempre a la màxima economia. Quan es va començar el projecte ENCODE, el projecte ENCODE el que pretén és conèixer tots els elements que hi ha en el DNA, no només els gens, sinó tots aquests elements reguladors que hi ha en el DNA, es va veure, em salto algunes, és igual, es va veure que hi havia unes zones molt específiques on es poden produir aquestes modificacions epigenètiques. En què consisteixen les modificacions epigenètiques? Ara imagineu-vos una autopista que correspondria a un gen. Vale? Aquest gen d'aquí és el mateix que aquest gen d'aquí, en tenim dos, vale? Dels dos cromosomes homòlegs. Això seria un al·lel i això seria un altre al·lel. Aquest al·lel, per exemple, funciona més ràpid, són tres carrils amb una recta, i aquest al·lel funciona una mica més lent, són dos carrils amb un tros que fa una mica de corba. Són les diferències, doncs, entre un al·lel i un altre al·lel. Si només fem això, podria anar a la màxima velocitat que els permetés la seguretat en aquest tram d'autopista. Doncs bé, les modificacions epigenètiques són senyals que es posen en els gens per regular el seu funcionament. Si ara en aquestes autopistes hi posem un senyal que posi 120, tant aquest tros de tres carrils com aquest de dos, els vehicles, suposem que són respectuosos amb els límits com s'ha de ser, no podran passar de 120. Són al·lels diferents, però acabaran funcionant igual perquè hi ha unes modificacions epigenètiques que els diuen tu no pots passar de 120. Vale? Que a més es poden posar i treure. Si ara aquest de 120, com va passar a l'entrada de Barcelona fa uns anys, els treuen i posen 80, és el mateix gen, la mateixa autopista, però ara anirà més lentament, hem posat 80. O els podem treure i tornar a posar 120, com va tornar a passar uns anys més tard, els mateixos, o una usat diferent. O podem posar un stop, o... Vale. És a dir, són marques que es fan en els gens i que regulen la seva funcionalitat. N'hi ha de dos tipus. N'hi ha unes que es fan directament sobre el DNA i són sempre l'addició de grups metil. És el que s'anomena una metilació. No passen a qualsevol lloc del DNA, sinó que passen sempre en llocs que són rics en citosines i guanines. Justament davant de tots els gens hi ha una zona que s'anomena caixa CG, que és rica en citosines i guanines. És el lloc que s'ha seleccionat per poder-hi posar aquestes marques epigenètiques. No es posen a tots els gens. Hi ha una maquinària, uns enzims, que metilen només aquells gens que fa falta metilar, i els altres no. Quan un gen està metilat, no s'expressa, el bloquegen. I quan un gen no està metilat, es pot expressar en funció, aleshores sí, de tots aquells factors de transcripció que esmentava abans. Per tant, seria com un senyal d'estop, tu no. Ja pots saber-hi els factors que vulguin, és igual, tu no t'expresses. És utilíssim. Per exemple, les cèl·lules adultes del cos no es poden dividir. Si es dividissin, o quan es divideixen, generen un tumor. Per tant, és importantíssim que les cèl·lules adultes tinguin la divisió cel·lular bloquejada. Doncs bé, els gens implicats amb la divisió cel·lular,
en aquestes cèl·lules adultes estan tots metilats. I quan es desmetilen per error, és una de les causes que es poden produir tumors. No és l'única, però sí que és una d'elles. Per tant, conèixer tot això ens està permetent entendre la generació de molts tipus diferents de tumors. No és l'únic. Es pot metilar, com deia, el DNA, però també es poden afegir altres molècules a les histones. Coneixeu les histones? Són les proteïnes que fa servir el DNA per embolcallar-se. Vale? Formen els nucleosomes i donen l'estructura de la cromatina, que fa el DNA doncs, molt més consistent, resistent, però també regula la seva funcionalitat. Doncs bé, a les histones es poden afegir també grups metil, es poden afegir grups fosfat, es poden afegir grups acetil, es poden afegir altres grups més complexes, molècules orgàniques més complexes, com la ubiquitina, etc etc. Cadascuna d'aquestes marques no passa a qualsevol lloc, sinó també hi ha uns enzims que la posen allà on toquen. I aquí és més complex. Segons la marca, el gen que estigui al voltant d'aquest tros d'histona veurà afavorida la seva transcripció, la seva expressió, o la veurà reprimida. Aquí costa més, el metil és més fàcil, aquí és més complicat. Però això és un sistema també de regulació de l'expressió gènica. De manera, no són mutacions. De manera que, a partir d'un mateix, passo a l'altre, a partir d'un mateix genoma, nosaltres podem tenir molts epigenomes diferents. Cada cèl·lula té el seu epigenoma diferent que afavoreix que els gens funcionin d'una manera o d'una altra. I això quina utilitat té? Doncs, per exemple, explica el que no es podia explicar abans sobre el tipus d'aparellament dels llevats, explica per què els bessons monozigòtics que tenen els mateixos gens mai són idèntics, i és perquè aquestes modificacions epigenètiques fan que els seus gens s'expressin de manera lleugerament diferent. Expliquen, per exemple, moltes malalties, per exemple, les tumorals, moltes coses, molts efectes biològics diferents. S'ha vist, per exemple, la gran relació que hi ha entre problemes en les modificacions epigenètiques i la generació de tumors. Precisament aquí a Catalunya, en un hospital de Barcelona, tenim l'expert número 1 mundial en modificacions epigenètiques i càncer. És el doctor Manuel Esteller. És, repeteixo, eminència número 1 en aquest món, en aquest tema a nivell mundial. No només això, també s'ha vist que quan no es produeixen correctament, afavoreixen altres malalties, com pot ser l'Alzheimer, el Huntington, moltes altres, i fins i tot, afecten, i amb això ja acabo, afecten aspectes concrets del comportament. S'ha vist, per exemple, amb rates, les rates són uns animals extremadament, les rates mares són extremadament marasses, en el sentit de que quan neixen les seves cries, no només les alleten, no només les escalfen, sinó que hi juguen, les revolquen, les remenen, les mosseguen pel fer-los i pessigolles, vale? Juguen moltíssim amb elles. Si s'agafen rates cria, acabades de néixer, se separen de la mare, s'alimenten amb biberó i se'ls hi posa una manta tèrmica perquè no tinguin fred, tenen totes les necessitats cobertes, alimentació i escalfor. Però no hi ha ningú que jugui amb elles. Es produeixen de forma específica modificacions epigenètiques en alguns gens d'actuació cerebral que fan que quan són adultes siguin més agressives, molt menys sociables i es desentenguin les femelles molt de les seves cries. És a dir, l'epigenètica també serveix per controlar el nostre comportament. Tot això són dades recents, relativament recents, però que es van estirant les unes de les altres. Es comences pel sexe, acabes per l'epigenètica, d'aquí tornaríem cap al sexe, per exemple, a partir de les ameves. Deia, les ameves, dos sexes també, perdó,
també tenen sexes, però per què només dos sexes? Si en els llevats depèn d'un gen amb dos al·lels, nosaltres sabem que hi ha gens que poden tenir més de dos al·lels. Per exemple, el del grup sanguini té tres al·lels, l'A, el B i el 0. I això no podria servir també pel sexe? Doncs sí. Les ameves, per exemple, tenen tres sexes diferents. És un gen amb tres al·lels diferents. I es poden aparellar tots amb tots menys amb ell mateix. Curiós. Però n'hi ha que encara en tenen més de sexes. Per exemple, les floridures, com les que creixen damunt de la taronja, presenten 13 sexes diferents, que es poden aparellar tots amb tots menys amb ell mateix. Això dona molta més variabilitat al moment de trobar parella reproductora. El rècord, sabeu quin és el rècord? El rècord el té aquest fong, que té 28.000 sexes diferents que es poden aparellar tots amb tots menys amb ell mateix. És el rècord que es coneix pel que fa a nombre de sexes diferents. En definitiva, tot això per què serveix? Per generar variabilitat, perquè els organismes es puguin adaptar a condicions ambientals sempre canviants. I amb això acabo. Moltes gràcies. Perfecte. Si us sembla, passem al torn de debat. De manera que, a mesura que tingueu preguntes, aixequeu la mà, si us sembla, li feu una pregunta al doctor David Bueno i així ens tindrem una miqueta aquesta oportunitat de les llacunes que ens hauran quedat, d'acord? Aquí veiem que tenim algunes persones que tenen un micro, d'acord? Quina és la primera pregunta que us sembla de formular, si us sembla? Qui té alguna pregunta, que aixequi la mà. Hola. Bueno, no han sortit dubtes, sinó que són més que res algunes curiositats, a veure si ens les podrien, si ens les podria respondre. La primera seria que, en el cas de les meduses i els pòlips, quin factor fa que passin de reproduir-se sexualment a sexualment, si realment no es produeix el canvi en cap moment determinat? A veure, en el cas de meduses i pòlips no sé qui parlava perquè no ho t'he vist. Vale. En el cas de les meduses i els pòlips seria un cas igual o semblant al dels pugons. Quan és el pòlip és asexual i el pòlip l'únic que fa és créixer damunt del progenitor, com a molt s'acaba desprenent i cau al costat. Per tant, es queda viure allà on hi havia el seu progenitor. L'ambient pot anar canviant, però són canvis molt més lents i, per tant, ser com el progenitor segurament és un avantatge. Si el progenitor viu bé, ell també. Les meduses són la reproducció sexual i la medusa el que fa és sortir nedant. Per tant, a partir de dues meduses fan la fecundació externa, es generen larves. Quan la larva cau a terra, genera el nou pòlip, però això ja és molt lluny d'on s'han originat. I, per tant, l'ambient segurament serà diferent. El fet de que hi hagi hagut aquesta recombinació de gens, aquesta variabilitat que generen, assegura que alguns dels nous pòlips es podran adaptar al nou lloc. Segurament no, molts no moriran, però, repeteixo, l'evolució no es preocupa dels organismes individuals, sinó del conjunt de la població. El que afavoreix és que la població en conjunt pugui continuar reproduint-se i adaptant-se al medi. I això vol dir que alguns dels seus individus són sacrificables perquè no estaran tan ben adaptats. Seria un cas així. L'altre seria, en el cas dels cefalòpodes octòpodes, també anomenats argonautes, com s'autoimputen el tentacle per tal de disparar-li a la femella i que li quedi enganxat? Els argonautes són aquells que us deia que llencen com una, és com una espina a la qual tenen els espermatozoides. No és un tentacle en aquest cas, sinó que és una espina de tipus calcari, com una mena de òrgan cartilaginós que fan expressament per això.
i per tant no s'autoamputen cap dels tentacles, sinó que fan això i ho llencen. I ho llencen bàsicament per pressió hidrostàtica. Vindria a ser com una escopeta de balins, aquelles que van amb pressió d'aire, vale? Però aquí seria amb pressió d'aigua. Agafen molta aigua, molta pressió, i de sobte deixen anar la punta aquesta. Bueno, i per últim ha sortit també la de que el fet que els mosquits s'atreguin amb sons harmònics, a veure si aquest fet ajudarà a l'obtenció de cures de determinades malalties, com per exemple la febre groga. Bueno, és una de les coses que s'està treballant. És una de les coses que s'esmenta en un moment o altre del llibre, em sembla, que òbviament no es pot parlar de tot en una hora, no? Però s'ha vist que els mosquits, quan s'aparellen, quan busquen la parella, ho fan en funció dels harmònics que genera la vibració de les seves ales. Sabeu què són, no, els harmònics? Jo no gaire, perquè no en sé gaire de música, però és bàsicament les diferents tons de vibració que generen en una mateixa nota, suposo, així m'ho van dir a mi. Aleshores, el que s'està treballant és en generar, en produir aparells que generin harmònics que o bé despistin aquests mosquits i els impedeixin aparellar-se, o bé atraguin els mosquits com faríem, per exemple, aquí al Delta de l'Ebre es fa molt a moltes plagues, de posar potets amb feromones perquè hi vagin a parar allà els animals i no es puguin reproduir. La idea seria semblant a aquesta. El que passa és que totes aquestes idees poden estar molt bé, però també són controvertides. Estan molt bé des del punt de vista antropocèntric. Si podem estalviar la febre groga, brutal per tots els països on és una malaltia endèmica. Però també hi ha altres animals que s'alimenten dels mosquits que transmeten la febre groga. Per tant, eliminar aquests mosquits el que genera és un desequilibri ecològic que no sabem tampoc per on ens pot sortir després rebotat. Hi ha altres estratègies que persegueixen això. Per exemple, amb el cas del paludisme, de la malària, s'està treballant amb uns bacteris que poden infectar el mosquit de la malària i evitar que el mosquit transmeti el plasmodi, que és aquest tipus de cèl·lula eucariota que ens provoca a nosaltres la malària. Això evita que ens transmeti la malària, però no fa desaparèixer la població d'anopheles del mosquit que la transmet i, per tant, no altera els ecosistemes. No ho sé, si està treballant, però en aquestes coses que cal agafar-les encara una mica amb pinces. Molt bé, continuem. Es pot arribar a la perfecció genètica i si s'hi arriba convindria continuar evolucionant? Allà darrere, oi, estaves? Vale, sí. A veure, què vol dir la perfecció genètica? No sé, perfecte. No, és la perfecció és un terme subjectiu que en biologia no té un sentit clar. La perfecció genètica vol dir estar adaptat al medi on vius, sobreviure i deixar descendents. Qualsevol organisme que pugui fer això és prou perfecte des del punt de vista biològic. Però l'ambient canvia. I quan canvia l'ambient, si no hi ha cap organisme que es pugui adaptar al nou ambient, pífia, aquella espècie desapareix. Per tant, el que ara nosaltres podem considerar que és perfecció, no m'agrada gaire la paraula, però el que ara podem pensar que és la millor adaptació possible, potser d'aquí uns anys, uns segles, uns mil·lennis, ja no ho sigui. Vale? Per tant, és un terme subjectiu, relatiu. L'important és mantenir la capacitat d'adaptació. La millor perfecció és poder-se adaptar als ambients canviants. Que no és diferent, no és biològic en el nostre cas, però el que fem les persones quan ens estem formant, als instituts o aquí a la universitat, que en el fons, no sé si ara alteraré els vostres programes educatius, però en el fons, més important, o sigui,
el que un sap a vegades no és tan important com la capacitat d'aplicar allò que un sap a conceptes nous o a situacions canviants i d'aprendre coses noves espontàniament per autoformació a partir d'aquesta base que t'han generat per anar-te adaptant a les coses que van canviant. Si ara amb una persona se l'educa, se la forma per les feines que hi ha ara, d'aquí, no 50 anys, no, d'aquí 10 anys ja no trobarà feina, perquè les feines hauran canviat. Vale? Doncs una cosa similar. Si l'educació passa per permetre adaptar-te a una realitat tecnològica, social, canviant, l'evolució passa per adaptar-te a situacions ambientals també sempre dinàmiques. Si només existís reproducció asexual, s'extingirien els éssers vius? Si només... Per allà darrere estaves, oi? Allà, vale. Si només existís reproducció asexual, no hauríem arribat ni als mamífers, ni als vertebrats, ni tan sols als organismes pluricel·lulars. Encara seríem tots unicel·lulars i bacteris, si no existís la reproducció sexual. Extingits, no es pot dir, no ho sé, és... perquè després també hi ha les mutacions que fan canviar els organismes, també generen variabilitat, però sense sexualitat no haguéssim passat de l'estadi de simples bacteris. Això segur. Per un motiu molt simple, tampoc no ho he explicat aquí, però sabeu com es van formar les cèl·lules eucariotes amb nucli? Es van formar per la fusió de diversos bacteris que van barrejar les seves característiques i els seus gens. Van barrejar gens, i això és sexualitat. Vale? I sense cèl·lules eucariotes no hi hauria éssers policel·lulars com nosaltres. Més preguntes? Alguna pregunta? Sí? Penses que l'espècie humana està relacionada amb el medi ambient? No em sent. Penses que l'espècie humana està deixant d'adaptar-se al medi on viu, ja que estem fent que el medi s'adapti a nosaltres? M'encanta aquesta pregunta. Bueno, totes, eh? Però l'espècie humana hem aconseguit una cosa gairebé única en tota la història de la vida. I és, aparentment sembla que ens haguem deixat d'adaptar a nosaltres perquè el que hem fet és que el medi ambient se'ns adapti ell a nosaltres. No som els únics, eh? Les termites també ho fan. En un termiter, el que aconsegueixen amb pous de ventilació és generar un ambient que no és el propi d'aquell tros, però que amb elles els va bé. Però de forma conscient som els únics. Això el que ha permès és que ens puguem adaptar a qualsevol ambient de la Terra. Som l'espècie que està present a més llocs diferents, des de 5.000 metres a l'Himàlaia fins a nivell del mar, des dels deserts fins a les zones polars, llevat de l'Antàrtida, on no hi ha hagut éssers humans fins que no s'han fet expedicions científiques allà, o els baleners tan puntualment hi anaven, però qualsevol altre ambient hi hem pogut viure perquè els modifiquem. El fet de conrear plantes és modificar l'ambient, les construccions que fem, etc. Però això no treu que nosaltres no continuem també adaptant-nos a l'ambient i continuem evolucionant. De fet, sembla ser, i això sembla una paradoxa que cal resoldre d'alguna manera, però sembla ser que els últims 10.000 anys l'evolució humana s'ha accelerat. No s'ha frenat, s'ha accelerat. I probablement sigui perquè ara no només ens hem d'adaptar al medi ambient, com abans, com totes les espècies han fet durant tota la seva vida, sinó que també ens hem d'adaptar a la societat.
I la mateixa societat ara és un factor de selecció natural. Vale? Per tant, modifiquem el medi ambient, fem que ell s'adapti a nosaltres, però nosaltres continuem adaptant-nos, ho portem en els gens. Vale? Més preguntes? Atenea, allà hi ha una? Aquí hi ha una pregunta, sisplau. Aquí, aixeca la mà. Els aliments transgènics són perjudicials per la salut? Bona pregunta, perquè David Bueno també té expertesa en transgènics. Molt bé. Mira, qualsevol aliment, el límit entre aliment o verí no existeix. Moltes vegades depèn de la dosi, o fàrmac fins i tot. Aliment, verí, fàrmac, depèn de la dosi. Això dir que un aliment, en general, és 100% segur, aquesta societat no existeix per res. Per res. Segur que aquí hi ha persones que són al·lèrgiques a mil coses diferents, alimentàries. Algunes d'elles ens poden portar a la mort. Jo vaig tenir un fill que era al·lèrgic a l'ou. L'al·lèrgia a l'ou és de les poques que es poden superar amb l'edat. Però quan se li va manifestar, se li col·lapsava la tràquea i podia morir ofegat. I l'ou d'una gallina és un aliment normal. Vale? En el cas dels transgènics, quan s'aprova un transgènic per consum, n'hi ha molt pocs d'autoritzats per consum humà, però no perquè siguin perjudicials, sinó perquè hi ha altres alternatives igualment bones. Vale? La majoria es fan servir com a pinso, però quan s'aprova un transgènic per consum humà, es demanen tota una sèrie de proves que demostrin que aquell aliment transgènic no és més perillós que el convencional. Vol dir que no generi més al·lèrgies que el convencional. Si el transgènic genera més al·lèrgies que el convencional, que sempre en generen els convencionals, tothom és al·lèrgic a una cosa o altra, no es deixa comercialitzar. Vol dir, en resum, que els aliments transgènics són tan segurs com ho pot ser un de convencional. Absoluta? Mai. Però és que cap aliment és 100% segur. Vale? Això és un mite, que es va treure quan es van començar a comercialitzar els primers transgènics i que continua penjat a les xarxes, que continua tant en tant alguns col·lectius traient el tema aquest. L'altre dia, fa 3 o 4 setmanes, va sortir una notícia, no recordo si El País o El Periòdico, que deia estan a punt d'aprovar el salmó transgènic, de fet ja es pot cultivar a Canadà, per comercialitzar-se a Estats Units, i deia, genera molts dubtes sanitaris i mediambientals. Sanitaris ni un. Sanitaris ni un. Perquè ha passat totes les proves de que aquell salmó transgènic no provoca més al·lèrgies que el salmó convencional, que també en provoca algunes persones. Ecològics, això és un altre tema. Perquè si s'escapa al medi ambient i salta al mar i es pot aparellar amb salmons silvestres, això és un altre problema. L'ecològic és un altre problema. De salut humana, cap ni un. Més preguntes? Algú té alguna pregunta? Jo quan s'ha fet l'observació de diferenciar verí amb no, per exemple, una persona que sigui celíaca, doncs si ingereix aliment que té gluten, per aquella persona és un verí. Per sí. Això, aquesta diferenciació que has fet, què és un verí? Depèn. I l'exemple que ens has posat és un verí per aquella persona que té al·lèrgia a l'ou. Vale? D'altra banda, en els fàrmacs, segurament que s'ha treballat amb transgènics per obtenir fàrmacs, no? Aquest és un altre camp. Sí, sí, a veure, generalment els transgènics que sonen més a la premsa són els de consum. Generalment, ja repeteixo, per animals. Però el món dels transgènics és impressionantment ampli. Això és només una petita ramificació del total dels transgènics. Es fan servir transgènics en models animals, en ratolins, per estudiar malalties humanes. Hi ha milers de ratolins transgènics diferents que ens permeten estudiar malalties des de càncer, a Alzheimer, a diabetis, al celiaquisme, per exemple. Clar.
que ens permeten veure com evolucionen aquestes malalties, com apareixen, com aturar-les, ens permeten assajar fàrmacs abans de provar-ho en éssers humans. Això és tot un camp molt ampli. I després n'hi ha un altre, que és el dels microorganismes modificats genèticament, que s'estan utilitzant, per exemple, per obtenir fàrmacs. Moltes de les vacunes que ens estan posant o que estem posant ara als nens provenen d'organismes modificats genèticament, bacteris. També hi ha alguns antibiòtics. La insulina que s'injecten als diabètics. És probable que aquí a la sala hi hagi algun diabètic perquè és una alteració relativament freqüent. Doncs bé, la insulina prové de bacteris modificats genèticament que fabriquen insulina humana. Per això no provoca rebuig, per això és efectiva i dona una qualitat de vida fantàstica. Clar, millor no haver de posar insulina, però arribat a aquest punt, la qualitat de vida que dona és realment fantàstica. S'està treballant també ara, per exemple, amb animals productors de fàrmacs. Per exemple, hi ha cabres que provoquen que fabriquen una proteïna que s'anomena alfa-antitripsina que serveix per l'enfisema pulmonar, una malaltia. Un ramat de 40 d'aquestes cabres produeix prou medicament per tot el mercat americà. I americà vol dir des de la Terra del Foc fins a Alaska. Jo crec que s'ha estigmatitzat un branquillonet del gran arbre dels transgènics per motius que no tenen res a veure amb el que després s'acaba dient com a problema. Molt bé. Alguna altra pregunta? Aquí tenim una pregunta, sisplau. Otra cosa que había escuchado sobre los transgénicos es que también terminan con la variabilidad de una especie. Bueno, por ejemplo, en América Latina, que hay muchas especies de maíz, y al introducir el maíz de Monsanto, por ejemplo, se termina con muchas especies nativas de países. Aquest sí que és un problema real. Aquest sí. Però no és un problema ni que sigui culpa de Monsanto, ni de l'agricultor que sembra el transgènic. És un problema més de model global de protecció del medi ambient. Explico. Totes les espècies conreades tenen moltíssimes varietats diferents. Les silvestres també, però parlant de les conreades. Aleshores, de blat de moro hi ha una quantitat de varietats diferents brutal. Jo vaig quedar esparverat, literalment vaig estar fa un parell d'anys al Perú fent el turista per allà i en un museu tenien a vora una seixantena de varietats diferents de blat de moro. Jo sabia que n'hi havia moltes, sabia que n'hi havia una seixantena per haver-ho llegit, però quan vaig veure les diferències de gra, de panotxa, de textura, bueno, és al·lucinant. Clar, cada un d'aquests tipus de blat de moro s'ha adaptat a una zona concreta, a una vall concreta, amb un clima concret, per fer unes coses molt específiques. El problema dels transgènics és que si tots els agricultors sembren el mateix transgènic, aquestes varietats de fa milers d'anys s'acaben perdent perquè ningú no les conrea. Clar, si l'agricultor conrea transgènics, vol dir que li surten a compte. Si no, no ho fa. Si ho fas perquè surten a compte, perquè estan protegides contra l'eruga de la barrina, perquè són resistents a herbicides, pel motiu que sigui. Per tant, l'agricultor té tot el dret del món a utilitzar aquell gra que li genera un millor benefici econòmic amb ell. L'empresa que ho fa, sempre i quan jugui net, doncs té tot el dret del món a comercialitzar els seus productes. El problema ve de que tot això s'ha fet abans de pensar que cal fer uns bancs de llavors on es guardin aquestes varietats per si en el futur fessin falta. I en el futur poden fer falta. Tornem al sexe una altra vegada. Per què el sexe és tan útil? Perquè genera variabilitat. I si l'ambient canvia, sempre hi ha algun organisme adaptat a aquell nou ambient. Amb les diferents varietats de blat de moro o del que sigui,
dius blat de moro, però, per exemple, aquí a Catalunya, fa quan jo era petit, la varietat de peres o de pomes que hi havia era molt més àmplia que la que tenim ara. No són transgènics, en aquest cas. Senzillament, hi ha unes pomeres que produeixen més, la Golden, la no sé què, que totes les altres. I han acabat canviant els camps de conreu els uns pels altres. Doncs, si canvia el clima aquí, a Amèrica, on sigui, i hem perdut aquestes varietats, passarà el mateix que si hi hagués reproducció només asexual, com preguntava una companya teva per allà al darrere, que ens podem trobar amb un problema greu. Comença a haver iniciatives. Per exemple, Noruega ha fet un banc de llavors a l'illa de Svalbard, és la que està més al nord, l'ha fet allà, però com que ja fa molt de fred, no cal posar neveres per mantenir les llavors fresques, no? Però segur que s'han perdut varietats. Repeteixo, el problema és que les persones sempre anem a posteriori, no ens avancem. Primer ho comercialitzem, llavors diem, oi, quin problema, ara com el solucionem? En lloc de dir, bueno, comercialitzem-ho perquè pot ser molt útil, és molt útil a molta gent, però abans de fer-ho, pensem, això què pot provocar? Que desapareguin varietats autòctones? Doncs fem un banc de llavors, paguem a uns agricultors perquè mantinguin aquestes varietats. Però sí, això és un problema, pot ser-ho. Bueno, otro problema que también surge es que, por ejemplo, en México se consume mucho un hongo que crece en el maíz. Y al haber más cultivos transgénicos, estos son, digamos, inmunes a los hongos. Y está entrando en peligro de extinción. Tornem al mateix. Faria falta, però clar, això qui ho ha de fer? L'empresa que ho comercialitza? Bueno... No, perquè igual que Samsung no es preocupa de què fa Nokia amb els mòbils, per exemple, doncs qui comercialitza un blat de moro així ho fan legalment. Bé, això ha de venir justament de qui dona l'autorització de dir, sí, sí, autoritzo, però primer posem un impost especial en aquests productes o no sé què, perquè això ens serveixi per conservar doncs, el fong aquest, que ho desconeixia, eh? No sé quin fong és. Bueno, o les varietats del blat de moro de no sé on. És típico de allà. Aquí també hi havia un fong semblant que creixia a la civada, però era al·lucinogen. Suposo que no és el mateix. De fet, les èpoques de grans místics de l'edat mitjana que tenien visions coincidia amb èpoques de proliferació d'aquest fong. A veure, si us sembla, com que des de les 9 estem aquí, us agraïm molt la vostra actitud amb escoltar el doctor David Bueno. Esperem que hagueu après molt i, si us sembla, donem per acabada aquesta sessió. Gràcies per la vostra assistència. Moltes gràcies.